Els mamífers. Els mamífers són un grup divers d'animals vertebrats que es caracteritzen per la presència de glàndules mamàries que produeixen llet per alimentar les cries, pèl o pelatge en algun moment de la seva vida i un alt grau de desenvolupament cerebral. En distingim els carnívors, que són un ordre de mamífers de dieta principalment carnívora, tot i que algunes espècies són omnívores. Tots tenen una dentició adaptada, amb incisius afilats i molars especialitzats per esquinçar la carn, garres afilades i sentits olfacte, vista, oïda molt aguts. Com a exemples tenim el linx, l'ós polar, el lleó, el gos, etc. Els ungulats. Els ungulats són mamífers que tenen les extremitats adaptades per suportar el seu pes sobre les puntes dels dits. Estan protegits per cascs. Alguns tenen un nombre parell de dits i altres un nombre imparell. Són exemples la zebra, el dromedari i el cérvol. Els quiròpters són l'únic ordre de mamífers capaços de volar activament. Aquest ordre inclou els ratpenats, que també són dits ratapinyades, i les seves característiques principals són: tenen ales membranoses, una extensió de la pell entre uns dits allargats i tenen ecolocalització, que utilitzen per orientar-se i caçar en la foscor. Com a exemples, tenim diferents ratpenats com el de ferradura. Els cetacis són mamífers completament aquàtics que inclouen balenes, dofins i marsopes. Entre les seves característiques principals tenim un cos hidrodinàmic adaptat a nedar eficientment, unes aletes pectorals i una cua, i respiració amb respiradors situats a la part superior del cap. Com a exemples, tenim la balena blava i el dofí comú. Els rosegadors són l'ordre de mamífers més gran i divers. Estan caracteritzats per les seves dents incisives que creixen contínuament i estan adaptades a rosegar. Les seves característiques principals són uns incisius forts i de creixement continu i una alimentació molt variada, on s'inclouen plantes, fruits, llavors i, en alguns casos, insectes. Per exemple, tenim aquí la rata, l'esquirol, el castor. Els primats són un ordre de mamífers que inclou els humans, els micos i els simis, i que tenen com a característiques principals tenir unes mans prènsils amb dits oposables per manipular objectes, un cervell desenvolupat amb una gran capacitat d'aprenentatge i comportament social complex i una visió binocular amb ulls frontalment posicionats. Són exemples els humans i els ximpanzés. I tal com diuen els meus alumnes, si aquest vídeo t'ha agradat, fes like i subscriu-te.